Avui compareixem amb motiu de l'oficina on ara està ubicada al prop. Recordem que els pressupostos que hi havia per a 2017 hi havia una partida específica per a comprar el que són l'oficina de prop i el primer i segon pis. La quantitat era de 613.000 euros i aquesta compra es faria efectiva a final d'aquest exercici 2017, que és quan acaba el contracte de lloguer amb opció de compra. El portaveu d'Acord Ciutadà a l'Ajuntament de Vinaròs, Lluís Batalla, este matí ha comparegut davant els mitjans de comunicació i n'ha parlat de la futura compra, si és així, de l'edifici que hi ha al costat de l'Ajuntament, a la plaça Jovellar, on tenim les oficines prop. En primer lloc, la primera reticència és que quan unisquen els dos edificis tindrem al primer i segon pis de l'edifici on estan les oficines del prop un desnivell de 60 centímetres respecte a l'edifici de l'Ajuntament. Primer problema, barreres arquitectòniques. Acord Ciutadà ja hem expressat, jo ja he expressat en les comissions informatives, si havia fet algun tipus d'estudi perquè, donat el cas que es compra l'edifici que ens costarà 613.000 euros, ell havia fet ja un estudi per com salvar aquestes barreres que hi haurien a l'unir els dos edificis. En segon lloc, una altra reticència que veiem per a que sigui efectiva aquesta compra és també que aquesta operació financera, que no oblidem que es fa en diners de tots, siguem de color que siguem, paguem tots aquí, es faria amb una operació financera, amb un préstec, amb la qual cosa hauríem d'afegir els 613.000 euros els interessos, que això grava més la despesa. Però si afegim en això que des del dia que es va signar el contracte la meitat del que es paga és l'opció de compra, afegim els 613.000 més interessos, 60.000 euros que portem pressupostats ja gastats en aquest edifici. I estarem d'acord en que ara mateix, amb Juan Bautista Juan i amb Enric Pla, nosaltres vam fer la proposta de que la plaça, per exemple, que hi ha davant del prop, fos per a gent amb problemes de mobilitat. I ara segueixen de descàrrega. Veiem problemàtic poder arribar a l'oficina a prop a persones que tinguin mobilitat reduïda, perquè de tots els carrers de Vinaròs pot ser que sigui el que tingui menys places per aparcar davant. I si damunt, a la plaça de parroquial, multen si aparques allí, a no ser que ho justifiques com a càrrega o descàrrega, igual no seria el lloc idoni si se manté aquestes condicions de no poder facilitar l'accés a les persones. Ha donat tota mena de detalls de lo que ells pensarien fer, així com la possible alquiler d'altres locals arreu de la ciutat de Vinaròs. Fer una crida a tot el món que tingués locals grans, almenys com a mínim com el que ara tenim allí, per a que puguen oferir-ho i que l'Ajuntament i els serveis tècnics estudien la idoneïtat o no d'aquests llocs. Aquesta proposta ja la vaig fer als pressupostos i vaig comentar que, per exemple, hi havia un local a l'Avinguda Barcelona cantonada en Juan Rivera, en un enorme aparcament davant. Un lloc que era bo perquè si agafem els paràmetres d'argumentació de l'equip de govern respecte a la piscina, si allò està a prop per tot el món per una piscina, suposo que també estaria a prop a les oficines de l'Ajuntament per fer registres d'entrada. Això per una banda, una borsa de locals que la gent per registre d'entrada oferisca al seu local i que valoren des de l'Ajuntament si val la pena o no. Però estudiem ja d'una vegada com optimitzar l'espai de la cotxera de Batet, que és municipal i que ens ha costat als vinarosencs més de 2 milions d'euros entre interessos no pagats, carregats i tot això. Plantegem-nos a mateix temps que busquem locals una possibilitat. Quant costaria obrar la cotxera de Batet? Seria possible anar pujant un edifici per fases i poder utilitzar la planta baixa? Convidem a l'equip de govern a que es plantegi aquesta possibilitat, perquè ja vos dic, és que el terreny és municipal. Té un aparcament al costat de la Mera i un altre aparcament soterrat al costat, que és el del passeig marítim. Vull dir, possibilitat les té. Davant de la Torre de la Immaculada hi ha unes quantes places que podrien ser també per a minusvàlids. Aleshores, invitem que a part de la borsa de pisos, l'equip de govern se decidís que per veure possibilitats de construir a la cotxera de Batet. Bé, en principi, aquesta és la nostra proposta, que a vegades només se valoren coses negatives. Vos volia comentar d'un altre tema com està la situació, a banda del tema del PROP. Ja ho hem dit diverses vegades, des del 6 de març,
demano un expedient de correus, estem a 19 d'abril, ni un paper, encara que al plenari de març, 23 de març, em van dir que el dia següent ja es ficarien en contacte. Ningú s'ha ficat en contacte amb cap membre d'Acord Ciutadà. Propostes que ha donat a conèixer Lluís Batalla com a portaveu d'Acord Ciutadà, qui també n'ha parlat sobre correus en la compareixença que ha fet Batalla davant els mitjans de comunicació. Sobre la possible compra de l'edifici del costat de l'actual Ajuntament de la ciutat vers a la plaça Covellar, Batalla remarcava el següent. Vaig entregar per registre d'entrada perquè fos inclòs a l'ordre del dia una moció relacionada amb correus, però també vaig afegir una nota de premsa en la que demanava signatures. Si bé en aquest punt he de valorar com a molt positiu que socialistes de Vinaròs sí que hagin buscat per tots els mitjans signatures, entenc que des de l'equip de govern i sobretot des de Podem, que vaig a dir-ho curament, que s'exhibeix tant en festes molt emblemàtiques com el Dia de la Dona, que pareix que la festa del Dia de la Dona sigui la festa de Podem, es demanaria que la mateixa agilitat que tenen per fer-se una foto a Podem també la tinguessin per amuntar meses de signatures, perquè entenc que 1.000 signatures que pot tindre ara socialistes de Vinaròs no són suficients. I jo trobo que si se mostra a l'administració pertinent o a l'empresa pública pertinent la quantitat de gent que no vol que li lleven el servei de correus, faria més força. Doncs bé, des de fa una setmana fins al dia d'avui ningú ha contactat amb Acord Ciutadà per a veure com podien fer-ho o deixar-ho de fer. I estem en aquest punt. La moció que vaig presentar, vaig fer constar en acta que estem oberts a fer qualsevol tipus d'esmena des del dia 11 d'abril al 27 d'abril, que és el dia del pleno. Vull dir, i seguim estant oberts a una setmana vista a qualsevol esmena d'aquesta moció. Una moció que es resumiria, per exemple, en acudir a instàncies jurídiques com podria ser el defensor del poble, que no s'ha contemplat. Jo trobo que el defensor del poble, síndic de Greuges aquí, el que fa és defendre la ciutadania davant d'accions de l'administració pública. Correus és empresa pública, Ajuntament és empresa pública, trobo que haurien de canalitzar la veu del poble a través del defensor del poble o del síndic de Greuges aquí al País Valencià, a part de demanar certes coses que espero que d'aquí al dia 27 ells vulguin modificar, perquè de veritat estem oberts a que puguin modificar la moció. Però estem en aquest punt, en aquest impàs que ningú parla, vull dir, com si haguéssim marxat des de vacacions. Per cert, que ens van comentar quan van fer la primera reunió de pressupostos abans del plenari que s'havia de comprar sí o sí, quan de fet tu quan fas un contracte de lloguer amb opció de comprar no és sí o sí, tot és negociable en aquesta vida. Vull dir, jo també entenc que el propietari s'hauria de plantejar el sí o sí si vostè vol seguir cobrant 3.000 i pico euros al mes o passar a no cobrar un duro al mes següent. Vull dir, és una cosa, en aquesta vida tot és negociable i en política encara més. Bueno,